Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bon dia, som Miquel Ramon Iquiles, vaig néixer a la ciutat de València en l'any 51. Soc laboralista i me dedico pues, a les qüestions laborals. Molt bé, Miquel, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Tu comences en el valencianisme, podríem dir, no, de ben jove, que seria l'època, crec que participes en la fundació de la Unió Regional Valenciana, no? Vaig participar en la fundació de Unió Regional Valencianista, però jo soc polític de tota la vida. Uh-huh. Anteriorment no era possible d'una manera organitzada, però jo vaig formar part de la societat separatista valenciana, que ara sona molt fort, i en aquella època era impensable, inclús quasi el donar el nom. Uh-huh. És dir, la inquietud política, el compromís en València, políticament, a més de decoralment, lo ha tingut, jo crec que des de sempre. Uh-huh. Eixa Unió Regional Valenciana, diguem, un dels fundadors era, tinc entès també, ton pare, no? Miguel no. Ramon Izquierdo. No, mon pare, jo sé que això és una cosa que circula per internet, però no, ell mai va participar en aquest projecte. Mai participa? Mai. Ell, la primera filiació política que va tindre, real, és la de Unió Valenciana. Uh-huh. Que ja estem parlant de l'any 80. L'any 80. De tota manera, per contextualitzar-ho, sí que m'interessaria parlar un poc, no?, de tota la trajectòria. Miguel Ramon Izquierdo fou un alcalde de València des de finals del 73, tinc entès? De 79. Del 70. Sí, jo crec que és el 79, exacte. Uh-huh. Ell va ser del 73 al 79. Efectivament. I, diguem, hi ha també una altra anècdota, espero que sí que la tinga ben entesa, no? Que tinc entès, no?, que va haver un moment en què, diguem, l'Ajuntament de València emet un crec que eren uns bàndols, no?, emet uns cartells i aquests cartells estaven escrits en valencià. Mon pare va ser triat, per ser avui fa 10 anys que el Vares Enterrar. Mon pare va entrar en l'alcaldia, crec que va ser el 23 de desembre del 73, i el 9 d'octubre va editar el bando del 9 d'octubre en València. Uh-huh. I tinc entès, no?, que hi ha una anècdota que va ser algú, no sé si era l'alcalde de Barcelona o algú que venia d'allà i li va preguntar, però com heu fet que això estigui en valencià, no? I sí, senyor, aquesta pregunta li va fer i digué, ui, pues molt fàcil, enviar-lo a la impremta. Uh-huh. Molt bé. I aleshores, diguem, això era una època en què estava la cosa encara un poc complicada, però era una època que aquest bàndol va ser pràcticament impossible. És de veres que li cridaren i li digueren, pues mira, si no vols, tens a un altre, agarra un altre. Uh-huh. Això ho va dir tres voltes al llarg de la seva alcaldia. Aquestes uh-huh. coses que diguem, passen. Uh-huh. Aleshores, diguem, ell no participa en Unió Regional Valenciana, però tu sí que series, no sé si dels fundadors o vages un partit que tingui una curta vida. Crec que tenia el número 50 de carnet. Sí, jo ja dic que jo estava compromès en el valencianisme i quan se va donar l'opció, immediatament, no sé si me cridaren o no vaig anar, però sí, vaig entrar dels primers, dels fundadors. I diguem que una de les característiques d'aquest partit, que encara continua existint amb el nom d'Esquerra Nacionalista Valenciana, però una de les característiques del partit és que la URV, diguem, original, durant com un parell d'anys perquè hi hagué com una espècie d'enfrontament, no?, en l'interior. No, un enfrontament, no?, una evolució. Nosaltres, jo me vaig afiliar al partit, me vaig distanciar per qüestions normals, jo tenia que fer les milícies universitàries i me'n vaig anar a Ceuta. I estant en Ceuta, Alonso Salvador, que era el secretari general,
me digué, te acabem de triar vicesecretari general. Ah, molt bé. Jo dic, ah, pues perfecte. Però si jo així, així estic absolutament desconnectat. No, no, has de ser vicesecretari general, jo seré el secretari general, Vicenç Salvador, que no tenien res que veure, encara que el llenatge era el mateix, de president, i has, quan t'incorpores a València, molt bé, doncs... Pues, me vaig incorporar a València quasi en el moment de la convocatòria d'eleccions municipals. I bueno, vaig vindre, vam muntar una candidatura a pressa i correguet, perquè el temps, bueno, jo venia pràcticament a punt de la presentació de les llistes. Van muntar la candidatura, una candidatura que va obtindre un regidor en la ciutat de València. I en això Alonso Salvador me diu, mira, Miquel, me tinc que anar a Mozambique. Se n'anà a Mozambique i me vaig quedar jo al càrrec d'aquestes eleccions. Mm-hmm. I clar, si la pregunta és què va passar després de... En acabant d'això, pues molt senzill. Se va convocar un congrés en el que tots volíem llevar-lo de regionalista de la cartelleria. No érem regionalistes, o per lo manco la majoria dels que estàvem allí no érem regionalistes, érem nacionalistes. I volguérem fer el canvi del nom. La meua proposta concreta va ser Unió dels Nacionalistes Valencians, però crec que va ser José Luis Alapont el que va fer la proposta d'Esquerra Nacionalista Valenciana. A mi no me disgustava, jo sempre crec que ha sigut una persona progressista i el terme d'Esquerra no me molestava. Però m'hauria agradat més ampliar i no reduir. Allí érem Unió de Nacionalistes Valencians i cabíem tots. Però el 9 d'octubre del 1979, que era el dia que se celebrava el congrés, va ser també el dia de la meva boda, així que no vaig acudir al congrés, va eixir Esquerra Nacionalista Valenciana en José Luis Alapont i jo ja me vaig quedar al marge, ja no vaig ser directiu, encara que vaig continuar en Esquerra Nacionalista Valenciana. Uh-huh. Tinc entès, no?, sobre la Fundació de la Valenciana, crec que la quantitat de mites que s'hauran dit serà enorme. Tinc entès que, diguem, una part dels derrotats en aquell congrés també formaria part, no?, de la Fundació de la Valenciana. Dels derrotats i de no derrotats, Realment, se queda un nucli molt reduït, jo crec que reduït, podria parlar de 5 o 6 persones. Tots els demés passarem a Unió Valenciana. Uh-huh. Sobre la Fundació d'Unió Valenciana, no, més enllà de l'anècdota que fa anar al bar Can d'Anxú, no, ahir una travessa del carrer Jesús on va ser fundat, Unió Valenciana crec que se funda a partir de lo que era la Junta Permanente d'Unió Valenciana, es deia? O... No, la Junta Permanente, on estaven els set magnífics, pues eren els set persones molt, molt destacades del valencianisme de l'època, i varen tindre la idea de, a més de continuar en la qüestió cultural, votar i fer el partit polític. Uh-huh. El nom no se va decidir ahir, el nom se va decidir en Agres. Varen fer un acampar en Agres, bueno, acampar un dia de camp en Agres, i allí en una servilleta d'aquestes de paper, mon pare va fer, què vos pareix això? I va pintar una U i una B. Uh-huh. I digué, què vos pareix això? Com a nom del partit. I allí és on, en Agres, és on se va teixar Unió Valenciana. Un logo val a dir que jo crec que fins i tot a dia d'avui seria prou modern, ixa U i ixa B estilitzada en la mateixa tipografia. Uh-huh. Sí, bueno, jo crec que Unió Valenciana el naixement va tindre fort i a les proves me remetis que pujar i va pujar molt. I si el naixement d'Unió Valenciana sí que és veritat que, diguem, tota la bibliografia que n'hi ha sobre este tema, ja cita el llibre de Simó Alegre, podríem citar moltes coses, Unió Valenciana naix en una voluntat, diguem, autònoma, però sí que és veritat que pronte se tiraria, o sea, formaria part d'aquesta coalició popular, no?
formar part de la coalició popular. Va ser ese congrés en el que se va aprovar anar junta a la coalició popular, que va ser el primer, a més, el primer congrés, va ser una qüestió que va ser difícil. Jo realment reconec que vaig perdre, perquè jo volia anar a soles directament. Els companys de la coalició popular ni me representaven, ni me representen, ni me representaran. Però, a pesar de tot, i una volta els resultats, pues crec que sí, que va ser un encert, perquè mos donà pas a totes les institucions, mos donà pas, sobretot en aquelles eleccions generals, mos donà pas a tindre un representant per València i un altre representant per Alacant. Qüestió que ha sigut impensable d'anar a soles. De fet, una valenciana mai va tindre representació ni en el que seria la província d'Alacant ni en la ciutat d'Alacant, ni, vull dir, era el forat de representació del partit. Sí, afortunadament és que el forat dels valencians jo crec que és la ciutat d'Alacant, perquè sí que és de veres que en Alacant no tinguérem, però en Elx tinguérem, en Oriola tinguérem, en Sinsora tinguérem, és dir, sí que és de veres que la ciutat d'Alacant no. La ciutat d'Alacant mai tinguérem mai res més que aquell diputat. Jo crec que en aquest moment també podríem fer un poc, no?, una espècie de radiografia, no?, de tots els sectors socials que potser anaven convergint en Unió Valenciana, perquè, diguem, és un projecte autònom a lo que seria Aliança Popular. Hi havia un rumor que deia que si havia estat fundada per Fragair i Barne, podem dir que no. Sí, rotundament no. Però sí que és veritat, no?, que està, no sé si dir-li tensió o, vull dir, sempre n'hi havia com un sector que sempre tirava més a la dreta. Sí, però no en els quadros. És possible que sí, en les bases sí que n'hi haguera un sector. Però jo crec que el que era el Consell Nacional, principalment el Consell Nacional, estaven persones que no volíem anar en el Partit Popular en absolut. I, de fet, el primer president de Unió Valenciana, que va ser Vicent, el diputat de Alacant, va dimitir perquè en el seu Consell Nacional la majoria eren nacionalistes. Pot ser, no, esta la no sé si dir-li ironia, no?, d'Alacant, o pot ser... Sí, és la ironia d'Alacant, però la ciutat d'Alacant és la ciutat d'Alacant. I, diguem, això, Unió Valenciana naix com a partit, este partit sí que ja seria regionalista, crec que hasta el 88 no es defineix com a nacionalista. Clar, eixa va ser la guerra soterrada que tinguerem, perquè sí que és de veres que en els estatuts primers se definia com a regionalista, i poquet a poquet anarem avançant. Jo crec que ja, ho lamento, però jo la memòria cronològica la tinc nula i puc votar-me i tirar-me avant i arrere sense donar-me compte. Però crec que el primer congrés, el congrés de Gandia, que és on s'assaona el partit, ja aconseguirem els nacionalistes que no farà regionalista, ja va ser valencianista. Ja. Era un pas més fins que per fi aconseguirem que fora el Partit Nacionalista Valencià. Abans d'arribar a això, diguem, hi hauria en diverses etapes, no? La primera és esta, diguem, on la representació d'Unió Valenciana va lligada a la de la coalició popular, que no era només Aliança Popular, també hi havia un partit liberal, hi havia més formacions. Això implica que en les eleccions generals de l'any 82 se trauen dos diputats, i a les primeres eleccions a les Corts Valencianes, que són les del 83, se forma part de la coalició popular i se trauen... Sis diputats. La condició que ficarem quan en les eleccions autonòmiques i municipals vam acordar que buscaríem la primera excusa per a separar-se. La primera excusa al final no la trobarem bé i continuarem tota aquesta legislatura junta al grup tots alhora, encara que teníem d'alguna manera
una vista externa important perquè mos permitiren, la coalició popular mos va permetir tindre un portaveu propi. Mm-hmm. Un portaveu propi que és, diguem, en algunes comissions, si que hi ha com a portaveu, en comptes de portaveu de la coalició popular. De la coalició popular, no? I en la pròpia distribució de les intervencions n'hi hava una veu pròpia de que era Manolo Campillos, el portaveu. Uh-huh. I, diguem, se passa d'esta primera legislatura a l'any 86, que seria l'any en què Unió Valenciana, diguem, passa aquesta primera etapa embrionària i ja passa a ser una força visiblement autònoma. Podem recordar un poc, no?, com va ser això, perquè també se va decidir en un congrés? Sí, no me'n recordo si era congrés o assemblea, perquè allí se feien de dues maneres diferents. Crec que va ser assemblea. Va ser una assemblea molt, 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 molt renyida. La coalició popular mos oferia tot, mos oferia el que haguérem volgut. I allí, pues, al començar, els Juans a dir que no, que ja era hora de volar a soles i que tenien que volar a soles, que dins de la coalició popular n'hi havia moltes coses que no mos representaven, que estàvem inclús votant en contra de les nostres opinions i que teníem que llevar-ho. No recorde exactament bé qui, si el president del partit, Miguel Ramón Izquierdo, o el president provincial de València, Vicent González Elizondo, no recorde qui, quan ja estava pràcticament decidit el que anàvem a anar a soles i això se palpava en l'ambient, va fer una transaccional, en la qual dia que la coalició seria, no seria coalició popular, si anàvem en la coalició en condicions. Primer era canviar-li el nom, era coalició valenciana. Segon, que nosaltres tindríem el número 1 en totes les llistes i en tots els ajuntaments on decidirem anar en la coalició. Majoria absoluta de membres des que podien eixir, és dir, algo que la coalició popular no tenia més remei que dir que no, i així no va ser, afortunadament va dir que no, i és quan se presentarem. Es va perdre, diguem, la representació en Alacant, podríem dir que ja per a sempre, però sí que és veritat que se trau un diputat en solitari per la província de València. Se trau un representant molt ajustat, però traguérem la representació que representàvem i fins ara és l'únic diputat que ha eixit d'una formació exclusivament valenciana, sense coalicions. Sí, bueno, estaria el cas de Compromís Equo. No, Compromís, que jo sàpia, ha anat sempre coaligat, sí, en un partit centralista, o bien Equo o cosa aixina, i ara Podemos, o sigui que... I, diguem, de l'any 86 ja passem a les eleccions del 87. Autonòmines, que sí, municipals, que és on ve l'esclat, el creixement de Unió Valenciana. Si presentem a soles, per supost, traguerem 6 diputats per València, 1 per Castelló, i la implantació en pràcticament la totalitat de les ciutats importants, a excepció d'Alacant i alguna més, però allà on varen poder formar llista varen tindre representació i molta representació, alcaldes per un fum d'alcaldes. Sí, eixe any va ser el vot que pega Unió Valenciana i se fica ja en el Parlament. Uh-huh. I en l'any 87 el que ocorre és que tu entres ja també com a diputat en les Corts Valencianes. Sí, sí. Jo anava en la llista en el lloc de no eixir. I clar, la gran sorpresa va ser quan hasta jo vaig entrar. Eixe any, no?, és un any, podríem dir-ne, que és segurament l'any en què més força s'ha hagut en el Parlament, perquè la UPB va fer la coalició amb el Partit Comunista, amb Esquerra Unida allà, uh-huh, i entre el Parlament hi eren dos forces. També estava el CDS, diguem, és un govern que governa l'ERMA, però tenia també, no?, que pactar, i era una cosa molt multicolor el Parlament. Sí, va ser una etapa molt bonica en la que
se va tindre que treballar tots els dies a muntó, en moltes negociacions que nosaltres al final moltes voltes vàrem tindre èxit i ja dic, va ser una etapa molt bonica i molt constructiva. Encara que també té la seva sombra. Encara que també té la seva sombra. No sé si anem a parlar de sombres, però abans de votar a l'any 91, que ja podríem dir un poc la muntanya russa d'Unió Valenciana, este moment dels finals dels 80, no, podríem dir que n'hi havia com una espècie de... Bueno, sempre hi ha hagut dos sectors en pràcticament qualsevol organització, no, però en el cas d'Unió Valenciana estava més, pot ser, la gent que li feia costat al president, en este cas provincial de la Ciutat de València, González Elizondo, que ja era... En l'any 86 ja era diputat en Madrid o era Ramón Izquierdo? No, Ramón Izquierdo va ser dos legislatures. I, diguem, estava el sector de González Elizondo, que prompte seria, podríem dir, el cap de cartell de pràcticament qualsevol elecció, i d'altre costat estava Ramón Izquierdo, que era el president nacional del partit. No, tampoc és tan senzill. Jo crec que allí no ens motivava una qüestió ni ideològica ni d'adscripció a les persones. Però sí que has de veure que UVGL, que entrar en la política, en ànsies de servir a la seva ideologia, quan arriba un moment en què ell volia ser-ho tot. Jo recordo que quan me'n vaig anar vaig contar la meva sensació, no? Que n'hi havia un senyor que anava a una correguda de bous i digué, ui, pues jo voldria ser el picador. I tots li diuen, pues que siga el picador. I als pocs dies diu, pues mira, a més de picador, jo podria ser el banderiller. Ui, bueno, pues bé, banderiller, si t'has tanta il·lusió. Immediatament, no, jo vull ser torero. I bueno, pues bé, el torero, el que siga. Clar, arriba un moment que el que demanar no podíem demanar-lo, demanar ser el rellotge de la platja, de la plaça, i clar, fins ahí podíem arribar. I eixa crec que és la realitat de lo que va ocorrir allí dins. Podríem dir-nos que és una espècie de resum del que s'aniria covant. Estàvem parlant de finals dels 80, arriba l'any 91, en l'any 91 passen moltes coses, no? Vicent González Elizondo és cap de llista per la Ciutat de València, és el candidat a l'alcaldia, sí. Una alcaldia que era molt probable d'aconseguir perquè ja havia dimitit Pérez Casado, ja estava Clementina Ròdenas, els números podien eixir, de fet, eixeren. I d'altra banda tenim a Héctor Villalba com a cap de llista a les Corts Valencianes i ell sí que s'aconsegueix el màxim resultat, que crec que són 11 diputats. Parlem de què passa en l'any 91, aquella porta de les províncies de Rita Alcaldessa, aquella promesa feta en campanya que potser no deuria haver fet. Sí, el rellotge de la plaça pues, li va ocorrir, sense consultar a ningú, el dir que l'alcalde seria el més votat. I això ho va dir perquè ell estava convençut de que Unió Valenciana anava a guanyar. De fet, totes les enquestes ens donaven a nosaltres un regidor o dos més que el Partit Popular, era ja Partit Popular, més que Rita Barberà. Eixa, en el moment que fa aquesta manifestació, li diguem, però qui t'ha dit a tu que anem a votar al Partit Popular? Però si el Partit Popular ens està ficant la cameta a tot hora, ja veurem a qui votem, ja veurem què és el que fem. No tens per què el casar-te tu amb ningú. No recordo l'explicació que ens va donar, però realment ell va ser així. No va tindre més remei per la qüestió de la manifestació feta que donar-li l'alcaldia a Rita Barberà. També podem dir-nos que a partir d'aquesta època el que havia sigut el gran suport d'Unió Valenciana, que era el diari Les Províncies, comença, diguem, a fer costat al Partit Popular i a Rita Barberà. I a Rita Barberà. En aquella època Les Províncies era qui manava d'Unió Valenciana.
de valia poc que en el Consell Provincial o en el Consell Nacional se decidira qualsevol cosa, perquè al final l'editorial, la gota, era la que mos feia com tenien que anar i mos donava les directrius. Tinc entès dels que en aquesta època eren els joves, que també passaria el que passaria amb aquests joves, parlaven de maricons o dependència, no? Perquè pensaven que tenien com una dependència, pot ser, dels editorials de les províncies. Sí, aquesta és la frase que crec que refleja això perfectament el que ens va ocórrer. Aleshores, diguem, arriben les eleccions, eixen els números, no eixen els números com s'esperaven, però eixen els números i ocorre una cosa, vull dir, Unió Valenciana passa de la fase de ser només que un partit parlamentari, de fet, en una influència, podríem dir, relativa, no? Perquè en Madrid un diputat o dos de 350 no daven per a molt, i en el cas del Parlament Valencià o els ajuntaments, el Partit Socialista sí que tenia una majoria còmoda. En aquest cas, a partir de l'any 91, Vicenç González Elizondo accedeix a les regidories i també molts destacats militants d'Unió Valenciana, estem parlant de 7 regidors que eren, comencen, diguem, a gestionar per fi. Sí, sí, però el repartiment aquell que se va fer, el pacte del pollastre que s'ha dit moltes voltes, i jo crec que com a nom queda bé. Unió Valenciana, el que són els òrgans directius de Unió Valenciana, encara no el coneixen. Encara no saben en què consistia el pacte del pollastre. Uh-huh. El pacte en el PP va ser una qüestió feta per una persona i mai se mos dona raó. Uh-huh. Estem parlant del pacte de l'any 95, que és en Zaplana, diguem. Eixe va ser el segon pacte. Uh-huh. Negaren dos pactes. Sí. I... Eren dos pactes. Els dos tallaers per el mateix. Per el mateix patró. Per el patró i per la mateixa persona. Uh-huh. Abans de passar a analitzar el pacte del 95, hem analitzat el resultat municipal de l'any 91. Estem parlant del moment en què Unió Valenciana té més alcaldies, perquè encara que no obtingui la de València, sí que va obtindre moltes altres. Uh-huh. En l'any 91 també s'ha trobat els millors resultats de la història en les Corts Valencianes, amb Néctor Villalba, i diguem que aquest resultat permetia tindre un senador autonòmic. No. El senador autonòmic no era per la distribució de senadors de les Corts Valencianes. El senador era per el pacte del pollastre. Uh-huh. Diguem que com a contraprestació va posar la Rita d'alcaldessa... El Partit Popular concedia uno dels que li corresponien que fora de Unió Valenciana. I aleshores diguem que UGL, no sé si en el seu estil o no, proposa un candidat i què passa després? En el moment que s'enterarem i s'enterarem per la premsa de que mos cedien un senador, el grup parlamentari de les Corts Valencianes, que era el que tenia que fer la proposta i liderar, me tria a mi. Era una decisió que només que li corresponia al Consell Nacional, i en el Consell Nacional pues, la meua candidatura estava. Lo que passa és que el president provincial va triar dos candidats. I dugué dos candidats. Els dos dies, ells dient que li ho havia promès personalment que seria un d'ells dos. Uno era d'Alacant, de la Vila Joiosa, no puc recordar el nom, i un altre era Manolo Campillos. I, bueno, pues va ser una sessió molt forta, perquè tots coneguem el personatge com era en la seva exposició, al començar defendent a un, a meitat camí quan se va donar compte de que ese uno tenia possibilitats va defendre l'altre i retirar el primer, però la majoria, i dic la gran majoria, me va triar a mi i vaig ser jo el que vaig anar. Aleshores, en virtut del pacte, Unió Valenciana obtenia un senador que eres tu, diguem, sí. Vas a Madrid, i què és el que ocorre després? En el moment que les Corts Valencianes me designen com a senador, se reunim els senadors
que havia emissit elegits en el president de la cambra, en fi, per el paripé i aquestes coses. I el representant del Partit Popular diu, ara te'n vas a Madrid i t'escrivisses en el grup popular. No li vaig dir res. Me'n vaig anar al partit i vaig reunir al president i a Usanedri, el president nacional, i vaig dir, a mi m'han dit això, i jo en el grup parlamentari popular no puc estar. I no perquè jo a soles no puc estar, sinó perquè Unió Valenciana, allà on no pot crear grup parlamentari propi, se va al grup mixt i està en el grup mixt. Acordarem que farà aixina. I per tal d'evitar qualsevol cosa, immediatament vaig agarrar un tren llit, des que costava 12 hores anar a Madrid. Me'n vaig anar a Madrid i l'endemà, a primera hora, estava presentant l'acte de senador en el grup mixt com a representant de Unió Valenciana. I després, què més passa després d'això? Com no sabíem ben bé per què, però immediatament el que havia negociat el pacte monta en còlera, pues, en el Consell Provincial, que és on ell tenia la força, que va ser el primer que se va celebrar, una volta jo havia tornat de Madrid, vaig demanar explicacions del pacte. Ja dic que estarà. Clar, al no poder donar explicacions del pacte i com s'havia fet el pacte, pues la seva reacció va ser una reacció de tirant pa acabant. Tirant pa acabant, que immediatament me va obrir un expedient. Un expedient curiosíssim. Era un expedient que me'l va obrir perquè havia concedit una entrevista a una revista valenciana que se publicava així, i resulta que en les manifestacions del periodista, pues, dia que, bueno, mal parlava de UGL, se ve que el coneixia. I jo, pues, ni jo ni l'altre companyer que estàvem en l'entrevista, apareixia en l'entrevista que havíem retrucat. Jo no recordo si... Jo crec que no retrucaria les seues manifestacions, però l'entrevista és l'entrevista i el periodista fica les respostes que vol, no tot el que diu. I lo normal és que davant d'una manifestació d'ell, pues, no se fique una resposta que el contradiga. Bueno, pues, com no apareixien respostes que defenien al president provincial, pues se m'obriga un expedient. Un expedient que afortunadament queda en no res, perquè, bueno, sí, en un apercibiment privat. En totes les pressions que tenia el president de la Comissió de Conflictes. Però l'atac a mi ja no va ser una raó, ja era una excusa. Era una excusa perquè ja no volia ser a soles el rellotge de la plaça, volia ser la plaça sencera. I entonces li destorbava tot el món i ella aspirava a tirar a Miguel Ramón Izquierdo i ficar-se ell com l'únic amo. I les proves me remitís que a partir d'ahí és quan ell convença a l'Assemblea de Unió Valenciana i s'elegís com a president del partit. S'elegís com a president del partit, però també tot aquest procés acaba amb la teva expulsió, amb l'expulsió de... Sí, va continuar, la cosa va continuar. En el diari de les províncies apareixen unes declaracions, unes filtracions, diguent que uns dirigents d'Unió Valenciana volien manejar-li la caïra a UGL i que d'alguna manera això ho capitanejava jo. No era de veres, home, sempre havien hagut alguna conversació de que teníem que
que reaccionar i tenien que fer que el partit fos un partit més obert, un partit més progressista, un partit més valencià, però no hi hagué manera. N'hi ha una anècdota que la vull contar. Com estava aquesta crítica dins, en un consell, i a més ara ve molt bé, en un consell nacional en el que ja reinava UGL, jo vaig fer una exposició del dret d'autodeterminació. Com ell tenia clavat en l'ànima de que nosaltres érem nacionalistes i ell no era, digué, pues jo vaig a anar sempre un pas per davant de Miquel. Jo dic, pues sí, pues te vaig a ficar a la vora de l'abisme. Vaig fer aquella interpretació, una interpretació del dret natural de tot poble d'autodeterminar-se. I ell és que era molt bo, ell captava molt bé la idea, després la destrossava, però la feia pròpia, i va fer unes manifestacions en aquest sentit. Buah, què has fet? Consuelo Reina monta en còlera i caigué per el precipici. I diguem que va ser conseqüència d'això, pot ser la teva expulsió? Sí, la expulsió va ser per aquestes manifestacions que diuen que jo capitanejava, i com jo ja no tenia ningú recolzament, jo estava en minoria, sí que és de veres, jo havia sigut membre del Consell Nacional. El Consell Nacional s'elegia uno per llista a tancar i després n'hi havien els tres o quatre, no recordo quants, membres del Consell Nacional que anaven per lliure. Bueno, pues jo sempre que m'ha presentat i m'ha presentat en totes les eleccions, sempre ha tret més vots que el president del partit. I ell va decidir el que jo li destorbava i que jo tenia que anar fora. Me va plantejar un expedient disciplinari, per sedició des del partit, i al veure que jo no tenia ninguna oportunitat, ninguna possibilitat, perquè el Consell Nacional majoritàriament era el de la seva candidatura i per tant era d'ell, absolutament sec, no, ahir no n'hi havia ninguna llum, jo vaig dir, jo dic, pues mira, si m'obrigueu un expedient disciplinari, en el moment que m'obrigueu l'expedient disciplinari, jo vos diré adeu. Me l'obrigueren, me vaig alçar i me'n vaig anar. Me'n vaig anar, no, me'n vaig tornar en Esquerra Nacionalista Valenciana, perquè ahir se mos ha quedat que Esquerra Nacionalista Valenciana d'alguna manera se va fusionar al final. Primer anarem coaligats en algunes eleccions, per exemple unes europees i demés, però poquet a poquet ja se va fusionar. Quan jo me'n vaig anar, tots els d'Esquerra Nacionalista Valenciana se n'anarem. I, diguem, no, tinc entès que esta és com, entre cometes, la refundació d'Esquerra Nacionalista Valenciana en el sentit de que estava quasi dormida. I no és que estava dormida, és que estava dins d'Unió Valenciana. No era una coalició de fet, però sí que era una... Bueno, era una coalició de fet, no. Estàvem dins. I al dir que no, pues em vingueren. Però immediatament. Me'n vaig anar a soles, de veres. Me'n vaig anar sense comptar amb ningú, però en el moment que me'n vaig anar, immediatament me cridaren a una reunió, però en el moment, en el moment. S'eniixim d'Unió Valenciana, és d'Esquerra Nacionalista Valenciana, i me'n prenem el projecte. I clar, ahir vaig estar. Un projecte que, tinc entès, no va tindre un regidor i el senador que és tu. També és veritat que en aquesta època Esquerra Nacionalista Valenciana, diguem, com a formació autònoma, no tindria molta activitat tampoc, perquè està clar, no, que el tamany que tenia no era ni molt menys el d'Unió ni el d'altres partits com puguen ser, jo què sé, l'UPB en aquesta època. No, Esquerra Nacionalista Valenciana no era ni tan siquiera aquella Unió Regional Valencianista, no. Se va quedar molt reduït, molt reduït. Però ho sabíem, ho sabíem que nosaltres teníem que estar allí
de una manera testimonial i diguem la nostra. Jo crec que va ser l'etapa més bonica en la política meva. Uh-huh. Pot ser, no, la més idealista en el sentit... La més idealista. Uh-huh. És on vaig poder dir el que volia dir, vaig poder traslladar la meva ideologia política sense miraments i sense problemes de què me diria la gota. I, diguem, llibre ja de la influència de lo que seria la gota, en esta etapa se produeixen dos fets, més o menys, no? Uno seria una espècie d'acostament al PBN, que era, diguem, la decisió que n'hi hagués de l'UPB, i bé, després d'això ja vindria també la Convergència Democràtica Valenciana, que també mereix un apartat a banda. Sí, mos ho dien en castellà, que érem el pacto de la calderilla, però estàvem, ho teníem clar, eh? Ho teníem clar que teníem que unir voluntats, unir voluntats nacionalistes, i teníem que deixar a banda les diferències, que sempre les tenim, però sempre són fàcils de llevar i buscar el que volíem en un futur. Vam fundar aquella coalició, encara que institucionalment no se va fer, però sí que se va fer. I de sobte mos arriba un gurú, Rafael Blasco, i ell se compromet a fer una gran coalició valenciana. I així estem treballant, estem treballant. I una volta estava Rafael Blasco, me diu, m'ha cridat UGL i vol Unió Valenciana entrar en la coalició. I li vas dir, pues si entra UGL en la coalició, s'ha acabat la coalició. Jo, per supost, no vaig anar a cap reunió, ja... Podeu continuar vosaltres. Esquerra Nacionalista Valenciana continuarà ahí. Buscarem alguna persona que vagi en representació. Però que sàpies que t'acabes de carregar a la coalició valenciana. Com així no va ser. El moment d'aparició de, vull dir, la Convergència Democràtica Valenciana, diguem, la idea naix d'Esquerra Nacionalista Valenciana del PBN, naix de Vicent Franc, per dir un nom... Blasco se suma una volta ja està començada. Home, jo sempre he cregut que així de vosaltres, de Pep Batxessa i d'Esquerra Nacionalista Valenciana, sempre he cregut que era una ampliació. Sí que és de veres que de sobte és quan mos ve Rafa Blasco, que a lo millor ell ja venia en algun bagatge, no ho sé exactament. Jo sempre he cregut que era una cosa de Pep Batxessa i nostra. I, diguem, l'objectiu era això, fer una força, diguem, valencianista... Una força valencianista nacionalista, perquè a poc a poc Unió Valenciana anava estropeant-se, anava, ja no era ni tan siquiera el regionalisme primitiu. És de veres que n'hi havien grups, perquè les Corts Valencianes continuaven, inclús cedien grup nacionalista de Unió Valenciana. Jo sé que dins de les Corts n'hi havia gent aixina, però el que era el dia a dia del partit, el que era el dia a dia en el Congrés dels Diputats, el que era el dia a dia en els ajuntaments i sobretot en l'Ajuntament de la Ciutat de València, no era un partit nacionalista, era un partit folclorista que a més no sabia ni reivindicar el que volia reivindicar. És que era molt difícil, era molt difícil. I tenia la virtut d'enfrontar-se en tots. Una volta, tornant de Madrid, coincidirem José María Chiquillo, que era diputat en el Congrés, i jo, era per Nadal, acabàvem de el debat dels pressupost, i em diu, estic molt enfadat
perquè tu no fas més que copiar-me les esmenes en el Senat i tal. I el pitjor és que a tu te les aproven i a mi no. Jo dic, pues fes-te-ho veure. Fes-te-ho veure. Per supost, les esmenes, jo intento agarrar les bones vostres, que crec que tenen futur, i les afegisc a les nostres, perquè les que estan entrellat, tant trellat en el Congrés com en el Senat. Però jo faig corredors, jo parlo, i intento aconseguir-ho i ho aconseguís. Una d'elles ja ha desaparegut. Bé, no era qüestió econòmica, era una qüestió sentimental. Cada volta que venia jo de Madrid a València en cotxe, autovia Levante. I permís, una esmena, que això no crec que la vaig copiar a Chiquillo, una esmena dels pressupostos generals de l'Estat, que ja veus tu, vaig dir que se canviara, en comptes d'autovia Levante, autovia València. En la meva defensa dic, home, per mi és l'autovia de Madrid, però com estem en un sistema radial, que desaparega Levante i aparega València. Quina satisfacció vaig tindre al final de la meva legislatura quan tornava a veure autovia València. Una tonteria, però que m'omplia. Ara crec que és de l'Este, no? Aquestes coses ja se sap que van com van. I, diguem, bé, per aquestes coses també serveix, no?, tindre representants propis en Madrid, per a coses... Fon un detall, no?, però també els detalls fan... No, però és que, a més, s'aprovaven coses. N'hi hagué una cosa que se mos quedà, perquè la legislatura no durà 2 mesos més. Va ser... un dia me'n vaig anar al Museu Arqueològic Nacional a veure la Dama d'Elx i resulta... vaig anar al Museu del Prado a veure i l'acabaven de canviar al Museu Arqueològic Nacional a la Dama d'Elx. I jo dic, això no pot ser. Vaig muntar una comissió íntegra per tots els senadors valencians. Varen parlar en la ministra, que era valenciana, i jo li dia, però... ¿Tú te imaginas lo bonico que sería que una dama valenciana tornara la dama a la seva terra? I jo crec que ho haguem aconseguit, si dura la legislatura un parell de mesos. Però ahí se queda. I allí està, en formiga i tot. Sí, en formiga i tot, i la gent continua reivindicant i me sembla a mi que encara tardarem en veure-ho. Convergència Democràtica Valenciana, efectivament, entra a UGL i s'enfronta a Rafael Blasco... El trencament, ahir més o menys estaves tu o...? No, jo me vaig apartar, ja dic que en aquest moment jo sabia quina era la final, jo no podia ser d'una altra manera, ja que coneixes que els dos personatges eren dos personatges, era un encontre segur que tenia que fallar, i coneguent a UGL sabíem que ell tenia que ser-ho tot, no permetia. Tu saps la quantitat de gent que, de molta categoria que haguera entrat en Unió Valenciana en el seu moment per engrandir-la, i el veto del president, el president provincial, majoritàriament, va estar sempre ahí. I va ser impossible el creixement en les altures. Afortunadament teníem la joventut. En la joventut ja va ser també aquest enfrontament que n'hi hagués entre dos. Sí, clar. I rere de mi seran a la joventut d'Unió Valenciana. I a l'anar-se en la joventut d'Unió Valenciana, que era on realment estava l'ímpetu, el bon cor, la il·lusió i la força, se quedaren sense res. També podríem parlar, no, d'allò que s'anomena el búnquer, que tinc entès que era Pinturas Greco i que era on realment se decidien moltes coses del partit. En les eleccions municipals en què acaba en Rita Barberà, UGL agarra tota l'organització electoral i se l'emporta a la seua fàbrica, i allí no podia entrar ningú, només que... el seu grupet
de servidors, i el marit de Consuelo Reina, que era el que donava els vistiplaus de tot. Aleshores, podem dir que això del búnquer no era una idea metafòrica? No, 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 és cert. Anaves a la seu del partit i la seu del partit estava deserta. Només que a voltes tenies ahí els mitis que tenies que donar i on tenies que donar-ho i res més. Tot, financiació, distribució, tot, absolutament tot se n'anà al búnquer. Quatre anys després serien les eleccions del 95, en el que és l'Ajuntament se passa de 7 a 3 regidors, tinc entès, i vindria aquest pacte del pollo, tu ahir no estàs en Unió Valenciana, però vaja, sí que ho veies, no? En una posició més o menys, no vaig a dir privilegiada, però sí de prop. No, en una posició crítica jo no, ni estava ni volia saber, no? Jo ahir ja no intervenia. A més, m'havia apartat de la política, eh? Realment, quan vaig deixar el Senat, el vaig deixar, ho havia fet molt a gust, però estava una miqueta cansat, per lo manco d'estar en primera línia, i ja me vaig apartar i ho veia com espectador. Sí que tornaries a Unió Valenciana, però ahir ja és en l'època d'Héctor Villalba. Vaig tornar a Unió Valenciana uns dies antes de que s'expulsara a UVGL. I vaig tornar, primer perquè vaig tindre una crida i vaig dir, vinga, va, anem a parlar. Vaig anar a parlar i la meva pretensió era que no el tirarem. No el tireu, perquè si el tireu aneu a convertir en un màrtir, che, deixeu-lo ahí. És que no fa més que tot el contrari de lo que se parla en el Consell Nacional, és que mos va desacreditant. Jo, és igual, és preferible tindre-lo ahí que no en un front, però el tiraren. El fan fora, també cal contextualitzar això. Vicent González Lizondo havia perdut la presidència del partit, crec que és, no? O... Sí, l'havia perdut a favor d'Héctor Villalba. Héctor Villalba, jo, a més de que l'aprecie, el considere molt políticament, crec que era molt vàlid. De fet, era el candidat que quan me vaig anar jo, propugnava per a substitució i modernització del partit. I clar, ell com a, hi ha que dir que me demanaren molts la dimissió com a senador quan me'n vaig anar d'Unió Valenciana, menys un grup, i va ser el grup parlamentari d'Unió Valenciana. Mai m'ho hagueren demanat. Si m'ho hagueren demanat, com eren ells els que m'havien elegit, no me n'haguera anat, eh? però me haguera sigut més difícil el mantindre la meua posició. I jo a Héctor Villalba el consideré i el consideraré que va ser el que va tindre en la mà el aconseguir. Desgraciadament, un grapat de vots, un grapat, no sé si arribaven a 1.000, el va deixar fora de les Corts Valencianes. I aquest grup parlamentari de l'any 91, diguem, una gent més moderna que no UVGL, gent de cert nacionalisme, parlem d'Héctor Villalba, però també de gent com Ramon Gil, com... Sí. Com Maria Àngel Ramon Gil. El discurs major que m'ha pegat jo, crec que en política, va ser quan Maria Àngel Ramon Gil, una nacionalista valenciana de soca i arrel, una nacionalista valenciana de les que vivien de cor la qüestió política, se passa al PP. Jo me vaig ficar a plorar aquest dia. I que campanya podem dir que fos molt, molt forta, no? També estava, crec que fos, no sé si fos el Rapenat o la Real Acadèmia qui feu un manifest, no, en reconeixement a Zaplana, un reconeixement valencianista. També la Generalitat i Zaplana, diguem, va patrimonialitzar, crec que en homenatges a la senyera, també li feu un homenatge a Vicente González Lizondo. No sé si els homenatges al començar a fer-los una volta. No, sí, en aquestes eleccions ja.
Yeah, sí, cert, cert, sí. I també les províncies, diguem, s'ha posat del costat. Totalment, del costat. I abans del falliment de Vicent González Elizondo, diguem, és el que estaves comentant tu, que dins del partit se tenia la percepció de que Elizondo estava com fent campanya en contra d'Unió Valenciana. Per això el tiraren. Perquè estava fent campanya en contra. Perquè totes les següents manifestacions anaven en contra de lo que s'acordava en el partit. I això com se pot explicar? Perquè UVGL deixa de tindre ideals per a tindre una idea patrimonial de la política. Era ell. En un Consell Nacional i encara estava... Perdó, provincial. En un Consell Provincial encara estava jo allí. Ell arriba a dir, però acabant, al acabar la seua exposició i per tal de convèncer-nos a tots, que hi havíem de tindre tots en compte que ell estava influït per Déu i tocat per Sant Vicent Ferrer. Són frases textuals que no se m'han pogut oblidar en la vida. Jo crec que això definís lo que va acabar sent aquell home del bigot que tocava la porta de URB. I vaja, les eleccions del 99 eren unes eleccions complicades perquè podem dir que n'hi havia una campanya en contra de Unió Valenciana prou potent... I els resultats fan que, diguem, en l'any 98 hi havia hagut un congrés, no?, en el que Villalba modernitza el partit, se torna a definir com a nacionalista, se marca certa equidistància. Clar, també era complicat, no?, l'equidistància estant dins del govern del PP. El estar dins del govern i mantindre un govern, això al final te tapa, és l'abraç, no?, que t'abracen tant de tal manera que t'ofeguen. Era difícil. Jo crec que Héctor només que va tindre un fallo, i és quan ell agarra la presidència, no trencar i se pacte, anar-nos-en a l'oposició. Però, clar, n'hi havia tanta gent que estava cobrant i que estava vivint. Com fes això? El que sí que va fer Héctor és, diguem, donar-li un... No sé si dir-li gira a l'esquerra o al centre, però vull dir, sí que va modernitzar el partit i sí que se va definir com a nacionalista. Sí, per supost. No, la definició, sí, la definició la fa. I les accions també, però ell tenia que haver anat un poquet més. Tampoc importava, perquè tu tenies del govern, te fiques a l'oposició i a partir d'ahir negocies. Negocies tots els dies. Segur que haguerem tret més resultats. Segur que Unió Valenciana haguera aconseguit més els seus objectius polítics que no formant part d'un govern, i a més d'un encantador de serps com era Saplana, que... Home, jo en Saplana he parlat moltes voltes. I al final vaig dir, no torne a anar a una reunió. Perquè al final li dic que sí a lo que estic volent dir que no. Així és que jo no puc anar a negociar en aquesta persona i no vaig tornar a anar. Enviava algú que tinguera més, les dents més afilades que jo. Era un encantador de serps i així es va passar. Se'ls menja. I el que no se'ls menja el compra. Passem a les eleccions del 99, al PP ja no li feia falta Unió Valenciana perquè anava a treure l'absoluta i vaja, Unió Valenciana se queda a no res, també el bloc se quedaria a no res, però vaig dir que és una altra història, que passa en Unió Valenciana, una vegada se donen compte de que no tenen ni regidors a l'Ajuntament de València ni diputats a les Corts Valencianes. Tinguérem una reacció positiva, diguérem, pues, al comencem de nou. El comencem de nou i el comencem a anar en els regidors que tinguem i anem a reconstruir Unió Valenciana al revés, en comptes de dalt pa cap baix, de baix pa cap amunt. I sí que ho intentarem, però ho intentarem. Héctor Villalba també se cansa, ho deixa,
entra Enrique Ramón, en aquesta idea de pues això, Enrique Ramón al final era un alcalde d'una població mitjana, d'Almàssera, i des d'ahí anem a reconstruir Unió Valenciana. I, a més, en tot el rescoldo que tenia Unió Valenciana, que era molt, és que al final varen poder abarcar tota la geografia valenciana i teníem implantació en més representació o en menys representació, però en dos expuestos, llevant de les Corts. Però en això apareix Chiquillo, José María Chiquillo, que se presenta a les eleccions de Unió Valenciana i les guanya. Tinc entès, no?, que el que seria el teu grup vos dien los Ramones, no?, perquè estava Enric Ramon, estaves tu... Sí, però ells tenien un altre Ramon pitjor, que era Leonardo Ramon. He de dir que ningú de Ramons que n'hi havia allí, llevant de mon pare i jo, ningú de Ramons era en família, ni de junt. El Ramon és un llenatge valencià i, per tant, tenia representació. Diguem-ne que este grup que aixina de grup em batejar com los Ramones tenia el respaller, no?, d'Héctor Villalba, però també és veritat que Héctor Villalba quedava molt tocat després del resultat. Sí. I això fa que Chiquillo, amb una promesa de portar Unió Valenciana a uns postulats, diguem, més preguts als originaris, no?, després d'esta apertura, Chiquillo guanya i és el líder més visible perquè, vaja, era diputat a Madrid. Sí, però clar, ell era el que tenia la representació més important i guanya però guanya en ganes de desfer-se de tots els demés i tots els que havíem estat en l'època d'Héctor o d'Enric mos aparta però se quedarem en Unió Valenciana, cada un en el lloc que li tocava i res més. Per això, quan arriba el moment de fer, crec que era assemblea, és que crec, la distribució, ja no me recorde, però crec que era una assemblea, se va plantejar la idea de presentar-se o no presentar-se. No era presentar-se qual i gas, no. En aquell moment era presentar-se o no presentar-se. I la decisió va ser presentar-se a soles. Estem parlant de l'any 2004, eh? 2004. Als 4 dies, Chiquillo era candidat al Senat per al Partit Popular. Com a independent. L'assemblea no havia servit de res. Sí, Unió Valenciana ja estava tocada de mort. A partir d'aquest moment ja desaparegué. És de veres que el Partit Popular havia anat comprant a tots els quadros, totes les persones que tenien certa influència mediàtica o en algun lloc determinat els havia anat passant. El que passa és que no se donen compte que entre la bota més em portaran el roïn. I sé que ara ho saben, ara. Diguem, a partir d'aquest moment, Unió Valenciana, vaja, és la primera vegada en molts anys que no se presentava unes eleccions. El que vindria després ja seria, diguem, la continuació natural després de tot això, però sí que quedeu, diguem, uns quants, no sé si dir-vos locos, que intenteu, diguem, continuar en la flama, no? I en aquest moment crec que tu passes a Units per València durant una època... Anem a veure. Jo soc conscient de que la meua etapa de líder s'ha acabat. Jo ja sé que no puc estar dalt. Però jo estaré hasta que me quede l'últim alè de vida raere de la meua idea, del meu compromís en la meua terra. Jo i sé que tinc que aconseguir-ho. Però si no ho aconseguís, m'és igual, intentaré. Units per València
me criden, me diuen de formar part d'una candidatura i a pesar de que m'havia compromès en mi, que mai més aniria en una llista, vaig anar a la llista. També és de veres que me van prometre que n'hi haurien diners i que n'hi hauria visibilitat i que n'hi havia... bueno, m'és igual, hauria entrat igual, perquè ja dic que el meu intent és sempre espentar i tirar avant, perquè el nacionalisme valencià s'ha de veure políticament representat, és precís, a més d'una manera definida i nítida i a soles. Quan ho aconseguirem? No ho sé. Ara continuen les coses i n'hi ha altres formacions. Afortunadament, he de dir que jo, que ja me considero que en la meva edat ja no dec d'estar ahí, però estic molt, molt satisfet perquè veig a gent jove, gent de 40, de 30, inclús de 25, que arribaran, ho han d'aconseguir. Només que es falta el prendre la decisió de tirar avant, però en València n'hi ha quadros i bases, perquè el valencianisme està, per molt que ara no es veja, però està. Molt bé, Miquel, jo crec que esta reflexió pot servir, no?, com a broche final, no?, d'aquest programa, així que agrair-te la teva amabilitat, no?, per haver vingut ací, i vaig a recordar que tens la porta oberta per a sempre que vulguis en este programa. Moltes gràcies, mira, m'ha servit contar les batalletes de l'abuelo, que és el que me toca a mi ara. Moltíssimes gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.